Benvinguts a la segona xerrada del Tot en Cat. Ara donarem pas a la taula dedicada a Star Wars. Com a detall, m'agafo a un tuit que va fer en Darth Segador, i és que possiblement tenim reunits aquí tots els creadors de contingut en català que parlen d'aquest tema. O sigui que a gaudir de la xerrada, perquè a més la temàtica és molt interessant amb una jornada reivindicativa de la llengua catalana com és aquesta. Doncs cedeixo la paraula a la taula. Gràcies, Albert. Un aplaudiment per l'Albert, si us plau. Doncs res, nosaltres venim aquí a parlar de Star Wars, però també de política. I m'agradaria fer la primera pregunta al públic. Preguntar-vos a veure quants de vosaltres creieu que Star Wars és una saga política o que tracta la política, si podeu aixecar la mà. No demanis un taxi. Intenteu no aixecar la mà com l'Elon Musk, sisplau. Mal, veig que esteu hi ha bastant convenciment del tema. I la taula, els meus companys i companyes, què penseu? Star Wars és una saga política? Star Wars polític no. I ara no. Mai de la vida, és Disney, no? És Disney. No, a veure, tot ve una miqueta perquè hi va haver-hi molta gent que en el moment que es va emetre la sèrie d'Andor, de cop i volta així el gran públic va ser com dir hola, és que parlen molt de política. Què va passar aquí? Què penseu vosaltres? Que la gent des del 77 és tonta. No, sí que és veritat que jo crec que Andor, de la manera que està feta, és com que ho veus tot molt més proper, més terrestre, no tan galàctic, i potser per això la gent s'hi sent més identificada amb el que passa a la Terra. Bé, és que, de fet, partint de que tot el que fem i tot el que passa a la societat és polític, i tot el que és polític té conseqüències, i tots els productes audiovisuals al final són polítics, tractin del que tractin. Star Wars encara ho és més, perquè al final no deixa de ser un món que està creat en fantasia, però que replica els models governamentals de la nostra societat, i bueno, ja en parlarem després, però es basa també en moltes de les estructures polítiques que nosaltres hem vist al llarg de la història. Llavors, sí, evidentment és polític. És evident que en tot producte de ficció sempre hi ha una part de realitat, però potser el que sorprèn és que aquesta part de realitat sigui precisament política, perquè a part d'Andor, que parlàvem d'aquest exemple ara, no sé, Ari, què hi podem trobar en Star Wars de política? Bueno, recollint el fil de l'Àlvaro, absolutament tot és política, des de la representació d'actors que vas escollir, de com els fas parlar, de com interactuen, del context, tot. Bueno, és que tot, vull dir, també, si després parlem de Marvel i DC també podríem parlar de política, és que és molt difícil desgranar-ho perquè tot està influenciat. Aleshores, no sé, començant pel propi títol, es diu La Guerra de les Galàxies. Ja. Una guerra sempre serà política! Spoiler! No sé, més... què hi trobem representat així per gent que no estigui gaire ficada en temes polítics? Clar, però és que és el que deies, o sigui, Andor evidencia unes trames polítiques i llavors posa sobre la palestra accions polítiques i discursos polítics i trames que són polítiques. El que passa que el que hi ha implícit en tota la saga, implícit i explícit fins i tot, el que passa que després és a criteri de la gent si realment ho veu o no, però hi ha estat sempre. És a dir, Palpatine, el tiet Adolf, bueno, clar, o sigui, els Ewoks, Vietnam... Clar, és que d'entrada Star Wars, o sigui, l'imperi és als Estats Units. Clar. Sí. I ara, avui en dia, més que mai, ens n'adonem que Estats Units no és un bon model a seguir. No. És que jo sempre ho dic, que els Estats Units, o sigui, estan sobrevaloradíssims. Sí. No donguis res per a aquesta gent. Crec que va ser com un experiment sociològic directament als Estats Units. No, però... Sí que hi ha trilogies que es veuen més clares, per exemple, les preqüeles, doncs es nota molt més, no, la part política, però realment a la trilogia original, com diem, sempre ha existit política i sempre ha estat polític. De fet, George Lucas ho ha dit en més d'una ocasió i com veu comentant, no, la guerra del Vietnam doncs és una influència claríssima. Clar, és que al final no deixa d'haver-hi un imperi que subjuga tota una galàxia i una aliança rebel. O sigui,
Si això no és política, és un capítol de les Tres Bessones o que vull dir que no... Clar, a més, des de la perspectiva dels Estats Units, si et diuen imperi per la seva història contra l'imperi britànic, ells ja associen imperi a dolents. Aleshores és que... I més enllà de la imatgeria, vull dir, ja estan jugant amb tot el nostre imaginari col·lectiu de què és el que percebem com a dolent, de nou, tot és polític, i des del començament ja es fan això de forma més diluïda. Potser la trilogia original, com bé deia el Roger, a les preqüeles ja se'n van a buscar directament l'aspecte polític, que ens pot agradar més o menys, i jo potser haig de dir que les seqüeles a nivell d'imaginari, crec que tot el que seria el Primer Ordre sí que ja recau moltíssim conscientment a tot el que seria el nazisme a nivell de discursos, posada en escena, que ningú tingui cap tipus de dubte de on te va aquella gent, perquè el Primer Ordre, com a mínim a la primera pel·lícula, des del meu punt de vista no està tan ben construït, també com l'Imperi a la trilogia original, però ja només per la posada en escena que fa el general Hux, parlant davant de tot l'exèrcit neonazi, bàsicament, no dubtes que aquella persona, per molt que t'estigui dient ens anirem a carregar aquells planetes, bueno, és que ja només amb la posada original et podria estar parlant en un altre idioma, fent-te la llista de la compra i pensaries que és dolent. No, clar, i que les preqüeles també tenen tot això perquè t'introdueixen com s'organitzava la república abans que hi hagués l'imperi, com hi havia un senat que també era corrupte i com hi havia també el separatisme que volia sortir d'això i ja veia la corrupció que hi havia en el propi senat i en la pròpia república. Jo m'he apuntat aquí, he fet els deures, i un discurs del Conde Dooku en les guerres clon que diu: és un honor estar aquí davant de vosaltres ja que representeu la llibertat i el futur de la nostra galàxia. L'antiga Gran República i l'Ordre Jedi s'han convertit en víctimes de les seves pròpies ambicions i el canceller suprem no és més que un peó dels monopolis corporatius. Com a poble vam demanar un canvi, vam demanar lideratge i humilment vaig respondre a aquesta crida. Junts vam desafiar el sistema, vam demanar igualtat. I com es va respondre? Amb guerra. L'exèrcit secret de clons Jedi va ser revelat i la seva traïció va ser molt més gran del que podríem haver imaginat incomptables éssers vius. Aquests clons que els Jedi van crear i han estat enviats a la seva mort mentre nosaltres principalment sacrifiquem droides i els nostres soldats de carn i ossos són participants voluntaris, són els vostres pares i fills, les vostres mares i filles, que no lluiten perquè van ser criats i dissenyats per fer-ho, sinó perquè saben que els seus cors que estan lluitant per una causa justa i noble. O sigui, això ho diu el Conde Dooku i és molt bèstia la crítica que fa al sistema de la república, perquè si nosaltres ara això ho traiem de context, qui no compra aquest discurs? No sona ara això? Espera. Un moment. Sí, se sent. Doncs això, o sigui, si ho traiem de context, qui no compra aquest discurs? Perquè al final és això, els Jedis i la república envia un exèrcit de clons que són persones biològicament humanes a morir i... Parlem-ne. Els clons són humans? Des del punt de vista de la república? Bueno, clar, és que... després és que no es tracten com humans. Clar, per això aquí el que passa amb els separatistes, que és això, o sigui, el separatisme sí que els veu biològicament humans, que els han... Perquè els interessa, pel discurs. Evidentment, però és això, o sigui, estan sacrificant éssers que estan creant biològicament que podrien tenir una vida i que després hem vist que la seva vida es desenvolupa a Rebels, a tots els que al final fan la transició perquè l'imperi els deixa fora, acaben construint vides, no? I clar, aquesta gent els envia a morir i és veritat que el separatisme doncs, envia droides. El que passa que està, òbviament, convitxat doncs, amb l'imperi, amb Palpatine i amb tot el que vindrà després, però al final no deixa de ser una visió crítica bastant elaborada a un sistema que nosaltres el comprem com els bons i que, òbviament, no té tota aquesta part bona, saps? Ni brilla per tot el seu contingut. A mi una de les coses que més m'agrada de l'època de la república és que ells es creuen que són una república perfecta i que tot ho fan bé i vas veient com realment té moltes mancances, no? I hi ha moltes coses que no fan bé i per exemple, a l'episodi 1, a l'amenaça fantasma, na Padme, quan viatja a Tatooine, diu, ostres, no sabia que hi havia planetes on encara hi havia esclavitud, és a dir, ni tan sols saben que fora dels 4 planetes, són més de 4, però els 4 planetes de la república, doncs hi ha molts altres planetes fora que viuen en condicions doncs, que ni ells mateixos ho saben. Jo aquí ara encetaré un altre meló i és, parlem de Naboo.
són uns privilegiats, ignorants i colonialistes, perquè arriben allà a aquell planeta, es carreguen els Gangan o els sotmeten allà a viure a l'aigua i a més, no, mira, és que som bohemis, ens dediquem a l'art i així, i reivindiquem les arts, però són completament ignorants, vull dir... Nahues Pedralbes. Sí, exacte, clarament. Saps? Vull dir que també a vegades això, perquè coneixem el personatge, ens sembla que està com... A mi el Pat m'encanta com a personatge, però ens pensem que és un ser de llum i dius, xavala, vull dir, te falta calle. Són colonitzadors que han arribat a un planeta, han obligat els natius a viure a les aigües submarines perquè ells puguin viure a les seves ciutats que han construït. I després tens tot el sistema que està també supeditat al planeta central i no li fan ni punyetero cas. I això també surt a les novel·les. No, Naboo, mal. Clar, bueno, i què és això? O sigui, que després, òbviament, ve l'imperi i és terrible, perquè al final la colonització aquesta també la continua fent, continua expoliant planetes, continua sotmetent cultures, continua eliminant races, perquè al final són especistes, i clar, és a dir, en tot això, qui no veu política? És a dir, necessites molta... I partint de la premissa que venim de Disney i que al final no deixa de ser un producte capitalista, però això... Clar, hem de partir d'aquesta... Zionista, també, producte zionista. Sí, però és això, si deixem aquesta base al costat i analitzem el propi discurs, dius, hòstia, és que aquí hi ha molta tralla a nivell polític. Sí, potser Andor és el producte més particular, perquè tu fot a la cara, i més pensant en un públic adult. La resta pot estar doncs, més mastegat per la canalla, més jove, tot i que tens capítols de les guerres clons sobre l'esclavisme més durs o sobre Rebels, però clar, és que Andor per mi és una anomalia precisament per això, perquè dius, com els hi has colat a Disney? O sigui, gràcies, però com els hi has colat això? Perquè és que tots els personatges estan superben treballats i juguen també amb tot el que deies de l'especisme, de que l'imperi és blanc, els dolents, una de les grans dolentes és una dona i clar, com a dona mig simpatitzo amb la xavala imperial, però a la vegada dius és que ets la malvat personificada, vull dir, van a buscar ja també tot això i bueno, que a mi Andor m'encanta. I jo crec que és això, és que és una anomalia realment en tot el que estem acostumades o acostumats de Star Wars. I després obrim un altre meló, els Jedis. Vull dir que al final no deixa de ser una ordre monàstica, religiosa... Són els Mossos d'Esquadra, tio, no són bons. No, i és que d'això, o sigui, al final no deixa de ser un braç armat religiós i els garants de la pau. I al final és això, tenen un codi super tancat i super estricte, que tot el que s'ha sortit d'això doncs perjudica. I al final és el que porta a la misèria... Anakin se'l carreguen així. Anakin se'l carreguen pel tancament mental que suposa l'ordre Jedi. I això no s'ha d'oblidar. Com tot, el dogmatisme és dolent. Perquè el problema de l'ordre de Jedi és com han caigut en el dogmatisme per diverses coses que passen en novel·les que s'estan escrivint actualment de l'Alta República. Però sí, vull dir, es veu i tots els plantejaments o debats que té la Soca, sempre ens han dit que som els garants de la pau i què som ara que estem en una guerra. Però bueno, a mi el Jedi... Sí, m'agraden certs Jedi, però de nou també són anomalies com en Qui-Gon, però l'Obi-Wan també, o sigui, també és més papista que el papa. L'Obi-Wan em pot agradar com a personatge, però també dius, xaval, la vena als ulls t'agrada tenir-la. Clar, és que al final molen perquè porten espases de llum i és lo guai. A mi, o sigui, sóc un enamorat dels Jedis. El que passa que això, si ens posem a analitzar-ho tot minuciosament, hi ha fissures, i està bé que el propi producte s'hagi donat d'aquestes fissures i les hagi introduït. Perquè a vegades és això, o sigui, tu les crees com a creador perquè et dona cert joc, però després no entres a fer l'autocrítica o la crítica d'aquest sistema que tu has posat com a bons, perquè al final a Star Wars sempre teníem la visió, sobretot amb les originals, que és la contraposició del bé contra el mal, i tots els grisos que es destil·len són brutals. Clar, és que és això, et presenten una galàxia molt àmplia en què cada planeta, cada sistema té la seva organització, les seves singularitats, els seus problemes, els seus conflictes, però a més tots formen part d'una globalitat, les relacions que hi ha entre ells, comercials, polítiques, vull dir, tot el conglomerat que hi ha clarament ens porta a això, a una organització molt concreta. I en els films moltes vegades
tot això es veu però molt a grans trets, molt de fora, i no s'aprofundeix perquè no tens temps. Però en productes com sèries o novel·les, doncs clar, s'hi pot aprofundir molt més, i per exemple a The Clone Wars doncs, hi ha alguns capítols on clarament es veu, no, que es troben doncs, una tribu que viu en un planeta i que els diu les grans veritats en els Jedi a la cara que mai els hi havien dit. No? Sí. També des d'aquí reivindicant un crec que arcs de capítols més maltractats de la Guerra Clon és de les germanes Martès, just abans de la gran saga per mi de les Guerres Clon, que són els darrers 4 capítols, hi ha uns altres 4 capítols que van a ser molt criticats en el seu moment, però precisament la virtut de les germanes Martès és que els hi diuen les veritats a la cara a l'Ahsoka, no? Vull dir, un moment en què l'Ahsoka també està adoptant de la seva fe, si fins i tot es pot dir, que li diuen, bueno, és que a mi va venir una Jedi i es va portar com supermalament perquè estan completament desconnectats de la realitat, viuen en una bombolla que no és certa, i això, vull dir, en aquestes ordres, doncs, sí. Bueno, quasi que sectàries, al final, doncs... I igual que això, tampoc els bons són tan bons ni els dolents són tan dolents, perquè veiem, per exemple, els separatistes, com en alguns capítols de The Clone Wars, es descobreix doncs, que no tots són dolents, no són només els droides de combat i el Dooku i el Grievous, sinó que hi ha gent doncs, d'ideologia separatista, però que no són violents i que tenen les seves raons per entendre's, i a més els catalans doncs, hi podem sentir bastant identificats amb això, doncs que la república, doncs, com que té moltes mancances, i hi ha gent doncs, que creu que viurien millor, en millors condicions, fora d'aquesta república. No? I també t'introdueixen durant les Guerres Clon el concepte dels equidistants, amb tots els planetes neutres al conflicte, fins a quin punt pots assumir aquesta posició. Entenc que, clar, vull dir, tu coneixes la república, coneixes els separatistes, i saps que cap dels dos té la veritat absoluta, però també t'introdueix això el concepte de fins a quin punt existeix la neutralitat en aquests grans conflictes armats a escala mundial. Perquè és una galàxia, els hi queda... Me queda lejos, ja, saps? No m'afecta. És el que passa, no? Això que... El que passa que, clar, que si no t'afecta ja no passa, i quan arribes allà i descobreixes tot el que hi ha és com que se't fa la llum, que veuen la realitat, que veuen altres cultures. Anem a posar una miqueta fets concrets o batalles o per situar una miqueta, a dir, doncs mira, aquí trobem una representació de X moviment polític, X règim, què us sembla? Jo anava a començar per un fet, Alderaan i la bomba atòmica. Al final és la destrucció de civilitzacions senceres. Sí. Bueno, i també la destrucció de Hosnian Prime i la resta de planetes al despertar de la força, que també és el mateix al final. No, i el que dèiem abans, Vietnam també, o sigui, per exemple, la batalla dels Ewoks en un paratge salvàtic, guerra de guerrilles, guerra de guerrilles, febles contra forts. El qui té el poder, que té tota la tecnologia, en canvi els rebels doncs, que van amb 4 pals i... La colonització que dèiem abans, l'expoli que fan dels planetes a Andor, per exemple, ho veiem que es carreguen aquella cultura del planeta, no sé si teniu al cap com es deia. No sé què t'ho fes. Sí, el planeta aquell on hi ha aquella cultura que fa el ritual, que és el capítol aquell que es veu un cel fantàstic i meravellós. El Dani. El Dani, exacte. Aquella cultura ha estat totalment saquejada i és això, només els hi permeten aquell dia fer allò és l'únic acte folclòric que els hi deixen seguir fent, però com això tots els planetes que tenien Kyber en el planeta, diguéssim, també els acaba expoliant, i això amb civilitzacions. A The Mandalorian, on el planeta on viu la... No. La bruixa de Dathomir. El primer capítol on surt la... Comodí del públic, algú sap? Sí, llàstima que no hi hagi la Coralie. Sí, ja sé on dius. Sí, en el primer capítol on surt Ahsoka a The Mandalorian, és un poble que viu sota el règim, diguéssim, de la bruixa, la que després es converteix en bruixa de... Corvus, exacte. Llavors, clar, aquí veiem un altre vessant d'aquesta submissió de l'imperi i de com fins i tot quan ha acabat, és a dir, quan l'imperi ha caigut, continuen havent-hi remanents i continuen havent-hi... perquè al final no hi ha hagut un Nuremberg tampoc a l'imperi, els han
s'han bifurcat a altres bandes, s'han refugiat a les regions desconegudes. A mi són les coses que realment m'agraden més de les seqüeles, perquè és el que... O sigui, clar, vull dir, al final és una saga que té molts anys, vull dir, d'aquí poc ja farà el 50 aniversari, i com acaba reflectint el que hem estat dient fins ara, però de forma més evident. O sigui, el nazisme va existir, però hi ha un moment d'alçament de l'ultradreta amb neonazis, saps? O sigui, i que hi hagi un primer ordre, gent feixista i de l'ultradreta, malgrat que hagin passat uns 30 i pocs anys, a mi em sembla, o sigui, sense que hi hagi hagut una purga, em sembla la cosa més normal, malauradament, del món, més natural i orgànica, tot i que és una punyetera merda. Però això són les coses que m'agraden més de les seqüeles, malgrat que és això, que no t'ho acabin de construir bé, com a mínim amb la primera pel·lícula. Penso, sí, és que vull dir, miro al carrer i és el que està passant a casa nostra o a nivell mundial. Que molta gent es pot queixar, no? Oh, un altre cop el mateix, un altre imperi. Però llegeix el diari! Mira't la realitat, està passant exactament el mateix. De fet, tots els productes audiovisuals que s'han fet des de les originals fins a les seqüeles que ens expliquen tot aquest període entremig, al final no deixen de reflexar com la nova república és això, agafa els remanents, els porta a Coruscant, sí que viure en llocs més marginals, però els hi va donant tractes preferents a poc, i clar, al final no deixa de ser una gran massa de gent que quan s'alça el nou ordre estan allà esperant a la banqueta i surten a la palestra quan això passa. Exacte. I estan conspirant per això, i l'actitud de la Nova República és de bonisme absolut. Però és que la Nova República és un estat que neix fallit. Clar. Vull dir, és que és lamentable la Nova República, vull dir, amb el lliri la mà, perquè és que al final dius que estic cansada que aneu amb el lliri la mà, joder, és que normal que hi hagi el discurs de que et surtin so guerrera amb la violència, una revolució no es fa sense violència. Perdó, Però és que és normal, o sigui, i això potser es veu més a Rebels o a la novel·la de Leia, princesa d'Alderaan, com hi ha doncs, tot el debat d'aquesta facció rebel de dir què fem amb la violència perquè són generacions traumatitzades per les guerres clon, però és que al final el propi transcurs dels esdeveniments els acaba portant a dir vale, no podem seguir pensant que la política ens salvarà, perquè és que el Senat està completament dominat en Palpatine, la maldat, els feixistes, com li vulgueu dir. I allà també és un debat molt interessant, i després això, al final aquesta política del lliri la mà doncs acaba convertint-se, alçant-se com a figura puntal amb la Mon Mothma, que quan es jubila ella doncs tots se'n van a Norris. I la Nova República s'aguantava per un fil i quan es jubila la Mon Mothma doncs se'n va a Norris perquè són tots uns interessats. És que de fet Mon Mothma viu en un moment en el que Palpatine ja ha constituït l'imperi i continua permetent que hi hagi Senat per fer veure que les coses funcionen, i Mon Mothma està allà fent de senadora, i al final és això, o sigui, te'n dones compte d'aquesta manipulació imperial de fer veure que les coses van bé quan us tinc a tots sotmesos, i aquest bonisme de la Nova República de dir, no, aquí tot és perdonable, reinserteu-vos, no passa res si sou uns feixistes i us agrada aixecar el braç, veniu que us donarem feina, i passareu fins i tot davant de les persones que... Però és que no és bonisme, és purament conformisme, ser còmode, vull dir, no sorgeix des del bé, sorgeix de, és que a mi em va bé, i si et va bé és perquè formes part de la cúpula, dels privilegiats, si et queixes realment perquè ets dels afectats. I després, les similituds que nosaltres hi veiem com a catalans, també, perquè... És que d'aquí una miqueta el nom que hem agafat per la nostra xerrada. També ve d'això, de tots els paral·lelismes que com a catalans ens sentim identificats i diem, ostres, és que això és ben bé el que ha passat, això està passant, això ho hem viscut, això sabem el que és, quantes cosetes hi trobem. Clar, és a dir, Andor, per exemple, tot el que passa és comparable, i si voleu tiro vídeo ja, però ara mateix veureu un vídeo on es demostra que Tony Gilroy és català, en el fons. Antoni Gilroy. El bo d'Antoni, l'Antonio. Aviam, com està això de fort. Això és dels primers Star Wars. Una posa...
Tony Gilroy és català i us ho demostraré comparant Andor amb l'1 d'octubre, on l'imperi serà Espanya i els ciutadans de l'1 d'octubre els habitants de Fèrrix. Per començar, podem veure com a l'imperi li costa molt poc treure el tanc, igual que la Guàrdia Civil aprofita qualsevol fet per treure el carro. També hem conegut el xofer de la Mont Mothma, que seria el nostre Villarejo. I també hem comprovat que aunque la mona se lista de seda, mona se queda. I és que aquí podria sospitar d'un armari de 2x2 amb un palestí al coll. També hem vist en Sirio suplicar que nos dejen actuar igual que els policies el 1 d'octubre. I és que l'imperi mai desaprofitarà l'ocasió d'intimidar la gent, encara que sigui en un funeral. Buit aquest com aixeca la mà. Sort que l'imperi encara no ha descobert les polseretes d'Espanya. El que sí que no es podia saber era la Guàrdia Civil estimant els Mossos d'Esquadra. I a l'inrevés. I espera't que ara ve la sorpresa grossa. Resulta que l'imperi també es tortura com si això fos via laietana. I en si Garzón també apareixerà. Però no patiu, que aquí n'hi ha per tot. Què m'en dieu d'aquesta facultat que tenim els catalans per convertir qualsevol defunció en una protesta? Oh, i mireu una tomba de rossinolets com a finos flaviols. Mireu aquesta dutxada com fa un porquinona. Perdeu, perquè ara vindrà el moment dels nostres líders que mai ens han abandonat. Si volviera a ver, despertaría, sentaría por esos malnacidos. Desde el principio, defensamos al imperio. En este juicio no hay ningún tipo de arrepentimiento. Todo lo que hice lo volvería a hacer porque estoy convencido que es lo que tenía que hacer. Bueno, ho tornem a fer si... La mascota. Que no es un banquero, es un ladrón. ¿Cuál será el costo? Ho tornarem a fer si no li tornem a riure les gràcies a Pilar Robles. Ja he dit que no hi havia censura, Demana perdó per comparar Mont Mothma amb Pilar Rahola. No. Ara ens pagarem, no patiu. Aviam, Mont Mothma... No. Bueno! Una és millor que l'altra. Bueno, sí, una és millor que l'altra. Però... Has de tornar amb mi. Agafo el tren. Quin Hostalric. Vull un regional. Renfe Experience. No, és això, o sigui... Andor és que és tot el resum de la sèrie d'Andor i és comparable al que ens ha passat aquí. L'Aliança Rebel. Ostres, quan aquí van empresonar els polítics i anaven allà als groc, va sortir el pin de l'Aliança Rebel groc. Hosti, jo què sé, les comparacions són infinites. Haig de dir que m'ha agradat que comparessis la Marva amb en Cuixart. És com dels més creïbles de discursos. També s'ha de dir que el noi que tira la jaqueta tampoc ho fan gaire gràcia, perquè, hosti, si la cuis del terra i la poses una mica més bé ja no la veuràs, saps? Però... Sí. Però tu penses que els hi passen un psicotècnic, als imperials? Sí, ja. Suspena, vinga, amb qui els comparàvem? Aquí hem dit que els comparàvem, els imperials. Són els que es pagaven abans amb el Fairy. Sí, amb el Fairy ja... No. O sigui, és que, aviam, és això, no? O sigui, no hi ha més. I tots els fets històrics que han passat al llarg de la història, perquè al final la història no deixa de tenir uns patrons i no deixa d'haver-hi conflictes que s'han repetit al llarg de la història. Incís, i per això no volen que apreneu història i retallen hores a història. Val? O sigui, visca les humanitats, hem de pensar. I si no, mireu Star Wars. Però creieu que tothom n'és conscient en el moment que està consumint el producte? No. És com una miqueta un missatge subliminal. És que precisament xoca quan veus que precisament amb els nous productes que estan traient hi ha un sector hater tan bèstia que aprofita discursos de l'extrema dreta per reivindicar Star Wars i resulta que quan surt Andor, que és la més política, aquesta mateixa gent aplaudeix amb les orelles i dius
no heu mirat bé la sèrie? Estàs entenent el missatge? Clar, o sigui, és que tu veus Andor a casa teva i dius fantàstic, l'esquerra tornarà a pujar. No, tio, que I obres Twitter i... que Andor és molt lenta. Saps? O sigui, perquè també hi havia queixes d'Andor és molt lenta, Però a aquesta gent m'avorreixo. els hi agrada. Vale que són lents i la lentitud, però noi, no sé, o sigui, si tradueixes els discursos a quina part del que t'estan explicant no has entès per després fer el tuit homòfob, racista i nazi que acabes de fer. Potser és que si no ho has viscut en primera persona no ets capaç de veure, perquè nosaltres sí que ho veiem perquè ens hi sentim molt identificats. Ara, aquí anava la cosa. Jo he viscut això mateix que estic veient. Clar, No cal. però després, o sigui, a mi si em dius, jo faig aquests tuits però perquè a mi m'agrada Star Wars per l'imperi i sempre doncs, m'ha agradat en Darth Vader i m'he sentit molt reflexat amb el feixisme imperial. Saps? Diré, pues molt bé, xato, o sigui, no sé, tothom no és perfecte i s'ha d'entendre les diferències de la resta de gent, no? Però clar, aquesta gent et diu, no, si a mi m'encanta l'Aliança Rebel i a mi m'encanta... I dius... L'imperi tenia raó. Bueno, ja he dit que ningú és perfecte, Albert, t'agrada DC. Malauradament, tens dret a tenir una opinió equivocada. La llibertat d'expressió existeix per alguns. Perquè també és... És el teu arxienemic, aquest Sí. micròfon, vull dir... És l'imperi, eh? També és això el que comentàvem, no? que els Jedi sempre són els guardians de la pau, els que posen ordre, però també tenen unes pràctiques que no són gaire ortodoxes. Arriben, ui, aquest nen és sensible a la força, ens l'emportem. Bueno, són com els Hola. docents, ja els agraden els nens. Saps? Vinga, més comparacions, va. Clar, ojo si els padawans tenien una dita que és si ha entrat el Jedi a l'habitació, malament, saps? No, però al final... On surt això, que no me'n recordo. Capítol 3 de Clone Wars, temporada 3. No, però... Just a l'escena de... Al final també, i ho estan posant en el nou cànon que estan construint, com els Jedi també monopolitzen la força, perquè al final la força no deixa de ser... La violència i el poder. No, la força en el sentit espiritual de... Sí, però vull dir, ells agafen això i només es pot fer servir d'una manera, que és la seva, i totes les restes de cultures que la fan servir de manera diferent es deslegitimen i es tenen considerades com a costat fosc. I el costat fosc es té considerat com a costat fosc justament perquè els Jedis han creat aquesta contraposició. Exacte. Perquè al final d'això estem començant a veure civilitzacions o cultures que feien servir el costat fosc amb bons fins, amb bon cor i amb certa responsabilitat, i el fet de que els Jedi diguin no, això és caca, després hi ha gent que els agrada la merda i la fan servir. Clar, perquè inevitablement els Jedi, com que són més poderosos que la gent normal, tenen aquest poder que és la força, doncs encara que ells no vulguin, inconscientment doncs, fan servir aquest abús de poder. És com els policies, doncs, si tens porres, doncs les fas servir perquè pots fer-ho, no? La violència és una forma d'exercir poder i al final si tens el monopoli que sempre està associat a l'Estat, doncs tens és que és això, vull dir, potser et situar al capdamunt i precisament el que no agrada és quan altres entorns poden intentar exercir aquest poder. És que de fet fins a les preqüeles els Jedi tenen el monopoli absolut de la violència perquè de fet totes les novel·les de l'Alta República parlen sobre com certs sectors de la República volen treure aquest monopoli als Jedi perquè no se'n fien de que l'únic braç armat que tingui la República siguin els Jedis. A grans trets, però va per aquí. No tenen cap agenda política com els separatistes. No. Què anava a dir? Vosaltres penseu que l'Ordre 66 se la mereixien? Que si els Jedi es mereixien l'Ordre 66. Perquè, o sigui, jo no en plan, és que heu de morir, pensava... Hi havia punts que pensava, és que sou tan tontos, ho estan posant davant i no ho veieu, vull dir, no sé, una purga. No ho sé, però... És que tota la consecució d'esdeveniments de preqüeles és anar al fracàs absolut, però de caps, perquè descobreixen que tens un exèrcit de clons
que no saps ben bé d'on procedeix, perquè hi ha ensaifodies per allà al mig, però tampoc li foten gaire cas i no saben d'on surt, però com que tenim això ho farem servir, sense qüestionar-nos d'on ve, qui ho ha fet, com ho ha fet, etc. A sobres, tu tens la convicció de que els Sith han tornat a la palestra, que n'hi ha un infiltrat, i que a sobre sospites que és en Palpatine, que és el canceller. I dius, aquí podem posar a vigilar-lo. El nano inestable que en Yoda va veure que es desviava del camí. Efectivament, serà una gran idea. Què passa després? Potser sí, Clar, jo crec que clar, se la mereixien, doncs potser no, perquè sap greu, perquè ho paguen amb la vida, no? Sap greu, però a veure, una miqueta... Però l'única manera que se n'adonessin, perquè si no, allò no tenia solució, havia de passar, perquè... Sí. Se'n van adonar, per això. Perquè no estan quants anys, amb l'imperi a sobre. Ens queden 10 minutets. No sé si al públic hi ha algú que tingui alguna pregunta, comentari o vulgui dir alguna coseta. Si no, ja veieu que aquí hi ha corda per... Sí? Pregunteta? Carles? Sí, bueno, més que una pregunta, jo intentaré ser... Perquè jo tenia una hora i mitja de xerrada jo sola, sobre el tema. Primer de tot, agrair-vos molt la idea, perquè, hòstia, és una cosa que tots hem pensat una mica a casa, no? I que, ostres, l'acabem compartint de tant en tant amb espais, no? Com el Far Friki o la cantina, o espais així que s'acaben generant de manera virtual, el fet de poder-ho fer físicament i fer-nos les nostres falles mentals aquí tots junts, hòstia, trobo que és brutal i agrair-vos. Dues cosetes, perquè jo us dic que em faria 15 i intentaré fer-ne dues només. Començant pel principi, dèieu si Star Wars és una saga política. Jo faria la reflexió de que en general tots els productes del món videofriki en general tenen una base política, perquè un dels arguments principals sempre és la lluita pel poder, no? Entre els bons i els dolents per acabar aplicant uns valors morals per tothom, no? I no hi ha més res polític que això. Però és que Star Wars, a més, hi afegeix una altra part de la dimensió política, que són les institucions, no? De com acabem generant una sèrie d'estructures per dotar aquesta política d'unes eines per ser aplicada, no? I a més, veiem com aquestes institucions es poden deformar una mica al plaer de la causa que intenten servir, no? Vull dir, com comencem amb una república, vull dir, si ens posem amb les preqüeles, una mica millor amb l'ordre cronològic del que serien les pel·lícules, no? Com tenim una república perfecta, basada en uns valors morals excel·lents, no? Que tot està enfocat a fer el bé, i ens acabem trobant amb una burocràcia inútil que tapona qualsevol intent d'acció, on tot acaba sent recaptar impostos per mantenir l'estructura, no? Però no acaba cobrint les necessitats de la gent, que ho acaba passant malament, no? No sé si us sona aquesta història, a mi bastant. Què passa? Que quan aquestes institucions col·lapsen i la gent desconfia d'aquestes institucions, doncs trobem sortides que diuen que potser escurcem, no? Diguem-ne, els camins per arribar a les solucions. I aquest escurçar, aquests camins per arribar a aquestes solucions, a més utilitzen la trampa, que és que transversen també que els valors morals que defensava aquesta república són dolents, no? Com no funciona, els valors que defensen també són culpables d'això. I per tant anem a aplicar-ne uns de nous, sí? També ens sona una mica, no? I ja per acabar amb el tema dels Jedi, que crec que és una altra clau, que és com un altre cop aquests valors morals que de base poden ser bons, no? La idea de la força, el centrament, la comunió amb l'entorn, no? Poden estar molt bé, però si els apliquem des del dogma, no? Des d'aquesta supèrbia de no admetre contradiccions pròpies i no ser capaços d'autorevisar aquestes capacitats de com analitzem tot el que passa, pot acabar portant a convertir-te en l'enemic d'aquests valors morals que vols servir, no? Per tant, hòstia, ser capaços de qüestionar-nos sempre, de fins i tot aquelles coses que estem convençudes que allò és el bo, és el veritable, és el moral, no? Com hem de ser capaços de dir, però hòstia, segur, tinc la raó absoluta, en què em puc equivocar, i no passa res, que amb les xarxes socials sembla que tothom ha d'opinar i tenir raó de tot, sí? I que al final importa més tenir la raó que no confrontar arguments, i
I això moltes vegades ens acaba portant a que imperis que semblaven que havien desaparegut acabin creixent a l'ombra fins a tornar al poder. Bé, això, moltes gràcies. A tu, Carles, a tu. L'any que ve aquí, a l'altre costat. Bueno, feu una segona oportunitat l'any que ve. Jo de política i Star Wars hi vam començar parlant a la CatCon, vull dir, és un dels meus temes preferits. Mira, per allà aixequen un altre bracet, saps? L'has aixecat bé, així m'agrada, així m'agrada. Sent un Elon Musk, I la pregunta anava més o menys això, és a dir, quin personatge assignaríeu de Star Wars a Elon Musk i a Donald Trump? Clar, és que abans, mentre fèiem el cafè, ha sorgit el dubte si Palpatine és equiparable a Donald Trump, i jo penso que no. Pues sí, m'agrada. Sí. Com a bon home, fill, com a bon home. Però sí. Jo veig més Netanyahu com l'emperador i Elon Musk com jo què sé, en Grievous mateix, saps? Que el cervellet és petit, li agraden molt les espases i té 50 mans i 50 casos de... Ja, però Nat Gunray al final està supeditat en Palpatine, o sigui, en Trump està supeditat a l'Elon Musk, saps? Llavors és com... En fi, vull dir... No sé, no? Per la següent seqüela... Ja hi pensarem bé. Ens quedem amb la idea. Doncs res, si ningú no té res més a dir, crec que hem acabat. Jo vull com recuperar molt, i acabo, de debò, la reflexió aquesta que tot és política. Vull dir, la sèrie de Bluey també és política, perquè al final la protagonista és una gossa blava, que tradicionalment ha estat un color associat al masculí, saps? I el gènere actualment és una de les formes de subjugar la societat. Així que... Ni saga de poder és política. Òbviament. I per acabar, ha vingut ton pare? Sí, que rulin pernil! Que m'han dit que portaves pernil, que rulin pernil, El pernil va al cotxe. Ara hauríem de tornar a fer la mateixa pregunta del principi. Creieu que Star Wars és una saga política? I suposo que... I ara no. Heu d'aixecar la mà, però bé. Demaneu un taxi. Doncs res. També. Sí. Doncs res. Bé, un petit... Sí? Mira, és que Laura, ara que deies això, ataca. de fet, nosaltres, l'última vegada que vam coincidir en un directe, parlàvem d'això, el caire que podia prendre a Star Wars, perquè parlàvem de la sèrie de Acolyte, tot el problema que ha tingut amb el fandom, que se li ha llançat a sobre. Clar, teníem molt presents què passava amb Star Wars si guanyava Trump. Clar, és que al final també és això, o sigui, qui paga mana i qui no mana no paga, i qui no mana no cobra i qui no cobra sobre perquè no paga. Sort que Andorra està gravada ja. Sí, però tot el que vingui més enllà, aquesta gent té poder de decisió. És que de fet tot el hate de The Acolyte no va ser exclusivament pel que passava a la sèrie, sinó perquè va coincidir amb la campanya de Trump. Exacte, sí. Doncs imagineu-vos si la política té pes. Està relacionat. Voteu bé, sisplau. Exacte. Doncs res, moltes gràcies per assistir, moltes gràcies per aguantar aquí la nostra fricada sobre Star Wars, que no falti, i que la força us acompanyi i quedeu-vos a veure les altres xerrades. Sí, moltes gràcies. Merci.